Bon dia, bona tarda, soc Ignasi Jyotirananda, del Centre de Teràpies d'Arshan. Us presentem el nostre centre. Nosaltres treballem sempre en grups reduïts, especialment en aquesta època, però grups reduïts, quan tornem a obrir també seran grups totalment reduïts i tancats. Quines tècniques treballem? Treballem el que en diem sistema d'Arshan, que és ioga pilates barra, que és una tècnica nostra. Si la voleu conèixer, podeu mirar els vídeos que tenim a YouTube. Així coneixeu una mica que el nostre sistema és una proposta especial que treballa en base a principis. Ioga pilates barra, treballem pilates barra, que és una evolució de pilates, amb una respiració una mica especial, i també treballem yoga nidra mindfulness. Aquestes pràctiques sempre són en grup reduït, la sala és bastant gran, tenim una vista molt maca, afortunadament, i a nosaltres fa 22 anys que ens hem format. Hem fet múltiples formacions i el centre d'Arshan té diversos avantatges. Un d'ells és que el grup és reduït, que els professors som dos i tenim molta experiència i que treballem unes tècniques que són molt agradables. Si voleu i us interessa per apuntar-vos, com que els grups són molt reduïts, sempre primer s'ha de trucar o enviar un mail. Hi ha alguns grups que estan tancats, bàsicament perquè treballarem en molt reduït. Llavors, clar, no podríem acceptar més persones en alguns grups. Si mireu la pàgina web hi ha tota la informació, esperem que us agradi. Bon dia i fins la propera!